De manera similar, la IA substituirà el cervell humà. I recordo quan Occident, amb les seves curioses colònies virtuals, així m'agrada anomenar-les, externalitzava bàsicament tota la feina a les nacions en desenvolupament. El que Occident deia públicament en aquell moment era: ens convertirem en una economia de serveis. No ens interessa fabricar coses ni cosir roba, etc. Que ho facin els indis, els xinesos, els bengalins i els vietnamites. Nosaltres farem feines més refinades. Treballarem en el coneixement. Els van començar a anomenar treballadors del coneixement. Els treballadors del coneixement són persones que treballen amb informació, fan clic en un teclat, mouen un ratolí, s'asseuen en reunions, i tot el que produïm a les societats occidentals són paraules o dissenys, potser de tant en tant alguna altra cosa, però en essència tot el que produïm pot ser produït per una IA. Així que, si demà et dono una IA i li dono també un terreny, i li dic: aquí tens els paràmetres del meu terreny, aquí tens la seva ubicació a Google Maps, dissenya'm una vila arquitectònicament sòlida, m'importa molt que hi entri la llum, necessito 3 dormitoris, vull els banys en marbre blanc, etc. La IA te la produirà així en un moment. Quantes vegades més aniràs a un arquitecte i li diràs: d'acord, què et sembla això? Què farà l'arquitecte? Els millors dels millors arquitectes o bé utilitzaran ells mateixos la IA per produir aquest disseny, o bé tu hi consultaràs després i els diràs: ei, he vist això, i et respondran: és molt bonic, però no s'ajusta bé a la persona que tu ets. Aquestes feines continuaran existint, però quantes en quedaran? Quants anys més creus que podré escriure un llibre que sigui més intel·ligent que la IA? No gaires. Encara podré connectar amb un ésser humà, això sí. No abraçaràs una IA quan la coneguis com m'abraces a mi, oi? Però això no genera prou feina per a tothom. Per això ho dic. Perquè hi ha canvis ideològics i accions molt concretes que els governs han de prendre avui, en lloc d'esperar que la Covid s'escampi per tot arreu i després tancar tothom a casa. Els governs podrien haver reaccionat abans del primer pacient, o com a mínim amb el pacient 0, o com a mínim amb el pacient número 50. No ho van fer. El que intento dir és que no hi ha cap dubte que es perdran moltes feines. No hi ha cap dubte que hi haurà sectors de la societat on el 10, el 20, el 30, el 40 o el 50 de tots els desenvolupadors, tots els dissenyadors gràfics, tots els especialistes en màrqueting en línia, tots els assistents, es quedaran sense feina. Estem preparats com a societat per a això? Podem dir als nostres governs que cal un canvi ideològic? Això ens acosta molt al socialisme i al comunisme. I estem preparats, des del punt de vista pressupostari, per deixar de gastar $1 bilió l'any en armes, en explosius i en sistemes autònoms d'armament que s'utilitzaran per oprimir la gent perquè no la podem alimentar? Podríem, si us plau, canviar això? Jo he fet aquests números. Torno a la despesa militar perquè és arreu on mirem 2,71 bilions. L'estimació per al 2024 és d'entre 2,4 i 2,7 bilions en equipament militar, en coses que literalment convertirem en fum i mort. La pobresa extrema al món es podria acabar amb un entre 10 i 12% d'aquest pressupost. Si substituïm només el 10% de la despesa militar i la destinem a les persones amb pobresa extrema, no hi hauria ningú pobre al planeta. Pots acabar amb la fam al món per menys del 4%. Ningú passaria gana. Si hi destines un altre entre 10 i 12% per a sanitat universal, cada ésser humà del planeta tindria assistència sanitària gratuïta amb només aquest entre 10 i 12% del que avui gastem en guerra. Ara bé, per què dic això quan parlem d'IA? Perquè és una decisió senzilla. Si deixem de lluitar, els diners deixen de tenir el mateix significat perquè l'economia del diner canviarà, tot el sentit del capitalisme s'esgota quan ja no hi ha necessitat d'arbitratge laboral, ja que la IA ho fa tot. Només amb els 2,4 bilions que estalviem cada any en explosius, armes i armament, ja podríem finançar sanitat universal i erradicar la pobresa extrema. I, fins i tot, una de les idees és que podríem arribar a acabar, o, com a mínim, combatre de manera molt significativa el canvi climàtic si destinéssim el 100% del pressupost mundial de defensa a aquesta finalitat.